un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Esta és una de les setmanes grans d'Albal, ja que celebren l'onomàstica del seu patró, Sant Blai. El 3 de febrer és el dia d'este sant, també patró de les malalties de la gola. La celebració al voltant d'esta festa es prolonga tota la setmana, des del dia 3 que s'inaugura la fira fins el dia 12 que celebrarà la romeria. Avui inaugurem la fira de comerç local i comerç forani, però és de comerç en general, i l'antic mercat medieval. Enguany és el 10è aniversari de la Fira Medieval i Comercial, que acull comerços i associacions de dins i fora d'Albal. Estes parades que veiem estigueren al poble durant 3 dies, ubicades en l'avinguda de les Corts Valencianes. El mercat medieval s'allotjava precisament a la plaça del Mercat. S'inaugura el divendres i durant el cap de setmana hi hagué tallers de teatre i animacions realitzades pels personatges del mercat. Són dies molt emocionants i molt emotius per a nosaltres, per l'Ajuntament en general, perquè eixes al carrer i veus a tot el poble en el carrer. A més, a banda de totes aquestes atraccions que estem explicant, tenim també una zona on està la fira infantil. Si cal, doncs clar, a banda dels majors, hi sent també els joves i els xiquets i els pares, i clar, veus la unió de les famílies i és molt bonic, i serà la fira. Passes molt de fred, però és impressionant. El pan de maíz con pasas, que no lo hay en ningún lado, solo en Galicia. Como pueden ver ustedes, el horno que tengo aquí lo estoy utilizando con leña de encina. Y el pan lo cuezo más o menos durante 30-35 minutos y sale bien, con una estructura buena, buena miga, buen color, buena foliación. Y los animo a todos los niños y mayores inclusive a que si lo quieren intentar en su casa lo puedan hacer después. Va a encontrar la sobrasada como el año pasado, sobrasada hecha a mano de Mallorca, el embutido nuestro, la sacallona y la butifarra hecha nuestra. Y como novedad este año traemos ensaimadas envasadas al vacío que conservan todo su sabor y frescor de Menorca. Pues ya es el segundo año que venimos. El año pasado también estuvimos aquí, nos gustó, la verdad es un ambiente muy majo y la gente respondió. Y bueno, pues nos gusta y además es que como esto es tan medieval y la verdad que nos gusta la feria, pues hemos vuelto otra vez a repetir. Got to love ya, yeah, got to love ya, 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 baby, got to love ya, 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 yeah, got to love ya, got to love ya, got to love ya. Poquet més xicotet que l'any passat, m'imagino que serà problema de la crisi, com tot, però bé. Es que tengo aquí a un hijo casado y vive aquí y venimos todos los años. Lo que veo que han organizado muy bien todos los barracones de feria que antes no estaban y ahora los veo mucho más, y en la calle que los han puesto mejor que antes aquí en las callecitas estas pequeñas que estaban. I tenim menys estants, però Albal ha arribat a tindre 100 estants de fira de comerç a banda de l'antic mercat. Enguany són 36 de comerç local i associacions locals i a més de comerç forani, gent que ve no sé, del nord, de Galícia, ni en galecs, ni en murcians, etc. Però l'atractiu del cap de setmana fou sense dubte el braç de gitano gegant que la pastisseria Galant va fer. Des de dissabte s'estigué venent el dolç i tot el que es recaudara aniria destinat a l'Associació contra el Càncer. Molt especial per a nosaltres tots els anys, des de farà 8 anys estem fent algun no sé, o pastel, una volta fa pastís, altra volta fa
farem el circuit, que sempre s'han fet alguna cosa especial per a ficar a la venda i recollir diners per a l'associació. 600 desenes d'ous, 300 quilos de sucre, 225 quilos d'ametla o 100 de crema van ser alguns dels ingredients que s'utilitzaren en este monumental pastís benèfic. Ara, tota esta setmana i fins el diumenge 12 de febrer, hi haurà al poble activitats culturals. Per això pogueren visitar estos dies alguna exposició que altra, com esta que organitza l'Associació de Pintors de Porcelana d'Albal. Allí vegeren pintura a l'oli i sobre porcelana. Fins el dia de la romeria a Santa Anna, Albal anirà completant el seu calendari fester i cultural. Arribem al dia de la festa gran, al dia de la romeria. Sant Blai en el poble d'Albal és un sant al que se li té molta devoció, però per a la gent que treballava fora, quan la festa caïa entre setmana, era un inconvenient perquè no hi podien acudir als actes. Des de ja fa uns quants anys, este problema s'ha solucionat. Per a nosaltres, Sant Blai, en Albal sempre és una festa que ha passat desapercebida. Se feia el dia 3 la missa sidal, els porrat i s'havia acabat. Doncs des de ja fa temps l'Ajuntament estem intentant fer que Sant Blai no passi sense pena ni glòria, sinó tot el contrari. La festa de la romeria com avui i les paelles després va ser farà 12 o 13 anys que un rector que hi hagué en la parròquia va ser el que va proposar i va ser un gran acert. Des de les 11 del matí del diumenge, la gent ja s'aglutinava a les portes de l'església amb les seues palmes per eixir caminant i acompanyant a Sant Blai fins a l'ermita de Santa Anna. Foren molts els que, sense por al fred, eixiren de casa per fer festa, seguir una tradició i passar-ho bé. Enguany, a més, amb una novetat important. Que ha sigut que han hagut unes persones del poble que han pogut ser clavaris i ha sigut un gran acert, perquè en aquesta situació de crisi en la qual estem totes les famílies i l'Ajuntament també, evidentment, ha contribuït en gran medida a fer més festa i a fer una festa molt barata, perquè el que més costa sempre és la mà d'obra, i des d'ací vull agrair-los aquesta iniciativa que han tingut i aquesta col·laboració completa que han tingut en l'Ajuntament. N'hi hagué una vegada, ja fa 8 o 9 anys o 10, i se pergué, i ara nosaltres ho hem tornat a agarrar, per si la gent se rellança a treballar i continua això. Molt bé, molt de fred, perquè hem començat a les 8 del matí, amb menys 3 graus, però bé, s'ha passat bé. Pues anar a preparar les saques, a enganxar la caravana esta i portar el sant a festeros estos del poble. Sí, avui la romeria, i ara n'hi ha paelles, anem a ficar ahí una disco móvil para disfrutar. Vengo de fuera, tengo aquí la familia y esto ya aprovechamos para ver esto. Sí, la romeria, la veritat que enguany un èxit, molta gent ha pujat, una novetat que hem introduït és que el sant ha pujat en carro de naques i això ha sigut idea dels clavaris, que tenien il·lusió de pujar el sant en carro i així no ho hem fet. I molt bé, la veritat és que molta gent i ara en les paelles també un èxit, molta gent.
Sant Blai ja està a l'ermita i dona començament la tradicional missa. Uns entren, altres aprofiten per fer les últimes compres a les parades del Porrat i Dolços i altres, els més treballadors, comencen a encendre el foc per cuinar la paella. Al voltant de la taula s'anien les llargues converses i on se fan els pactes i els negocis bons i és on se confraternitza i on se lluguen amistats. Les entitats festives, culturals, els grups d'amics, els que estan prèviament apuntats poden participar d'este concurs on, com cada any, guanyarà la paella més sabrosa. Estem celebrant la romeria de Sant Blas i estem fent un concurs de paelles. Conill, pollastre, batxoqueta perona, garrofó i carxofa. L'any passat vas guanyar el segon premi i aquest any vull guanyar el primer, a veure si tenim sort, aunque la quantitat és menys. És hora que els ajuntaments tornem a lo que antigament se feia. Les festes no poden ser totes a base de recursos públics. Tenen que ingeniar-se-la per a fer igual o més festa, però amb participació. De tal manera que la gent del poble participe i se faça corresponsable de l'organització de les festes. Una jornada festiva que en Albal ja ha soltat arrels. Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.